Finalitzat el debat, passarem a la votació de la presa en consideració de la proposta de proposició de llei del Servei Públic de Radiotelevisió Valenciana presentada per la Comissió Promotora de la Iniciativa Legislativa Popular. Senyories, comença la votació. Vots a favor, 89. Queda aprovada per unanimitat. Casos de unanimidades es como cuando se hace... 6 punts de l'ordre del dia, debat de totalitat del projecte